Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per vindre. És un dia molt important per a l'Ajuntament de Cocentaina i per al nostre poble, perquè avui anunciem que la fira serà presencial, torna als carrers de Cocentaina en aquesta 675 edició, en un format totalment adaptat a les circumstàncies Covid que vivim, una fira que no durarà una setmana, com és habitual. Aquest any haguera tocat una fira de 4 dies, però tindrem una fira que durarà 2 caps de setmana en un format molt cuidat, i la nostra principal preocupació durant tot aquest any ha sigut presentar una fira en la que contagiar-se per Covid fora quasi impossible. Tots sabem que depèn també molt de la responsabilitat individual que tots tenim en aquest control de la pandèmia. I la setmana passada, dimecres, ens vam reunir amb la consellera de Sanitat i amb la secretària autonòmica de Salut Pública. Va ser una grata sorpresa que ens digueren un sí rotund i que ens digueren que la proposta que traslladava l'Ajuntament era una proposta segura i que era una proposta que anava a servir d'exemple per als grans esdeveniments que s'havien de fer en la Comunitat Valenciana a partir d'ara. Els vam preguntar què impediria que la fira poguera celebrar-se tal com l'hem adaptada per al Covid, i se'ns va dir que havia de vindre una nova ona i un nou cep molt més agressiu que el que ara tenim, que el Delta, per a que la fira no poguera celebrar-se en les condicions que l'hem dissenyat. Serà el primer gran esdeveniment molt diferent a falles i a festes de moros i cristians que sentim molt parlar últimament, que celebrarà la Comunitat Valenciana, i també tenim l'orgull de ser la primera fira de tota Espanya que celebrarà al carrer. Sempre que parlem de la fira i de la proposta, parlem d'una fira en les condicions sanitàries que tenim actualment. El que té molt clar l'Ajuntament és que si aquestes condicions s'agreujaren, la proposta es retiraria immediatament, perquè per a l'Ajuntament el més important que hi ha és la salut del nostre poble i la salut de tota la gent que ve a visitar-nos o ve a fer negoci ací. Esperem poder mantindre-la fins a novembre. Estem de veritat molt il·lusionades. És una proposta que compta amb el suport de tota la corporació, de tots els partits polítics. També compta amb el suport d'aquest teixit associatiu i representatiu de les entitats contestanes, que és el Consell de Fira, i compta amb el suport de la Conselleria de Sanitat, que per a nosaltres era el segur de vida que anava a decidir si es feia fira presencial o no. Per tant, aquesta és la proposta que l'Ajuntament trasllada a tota la població i trasllada a tota la gent que ve a la fira a passar-ho bé. És una proposta molt responsable, és una proposta en la que cadascuna de les persones que estiguem ací tenim una tasca molt important, i és preservar la nostra salut i la dels demés. La mascareta serà obligatòria en tot el recinte de la fira. Esperem a totes i a tots amb la mascareta posada, amb moltíssimes ganes de gaudir de la Fira de Tots Sants, que en la seva 675a edició torna a xafar carrer, i podem dir que Cocentaina tornarà a fer oloreta de fira. Com bé estava dient l'alcaldessa, tornem a tindre eixa fira que tant ens agrada, eixa oloreta fira que enguany sí que sentirem als nostres carrers, perquè com coneixeu la Fira de Cocentaina sabeu que la principal preocupació és l'aglomeració de gent al carrer. D'ahí que el format que es presenta siga en 2 caps de setmana per allargar-se en el temps, en sectors d'exposició separats en aquests 2 caps de setmana per a que la gent que li interessa o bé un sector o bé un altre pugui decidir quin cap de setmana acudeix a la nostra fira. Sabeu que tots els carrers del nostre poble estan plens de fira, i en aquest format el que s'ha pretès, el que s'ha mantingut des del principi, és que sols anàvem a utilitzar espais que foren molt amples. Per exemple, les places o aquells carrers principals de Cocentaina que tingueren una amplària mínima de 10-12 metres per a poder pal·liar aquesta aglomeració de la gent.
El que han fet a més ampliar cada expositor la superfície comercial que tindrà, per a donar aquesta sensació també d'amplitud, per a que la gent pugui transitar amb més facilitat. En el primer dels caps de setmana, que serà des del dia 29 d'octubre, que és el festiu local de Cocentaina, fins el dia 1 de novembre, dilluns, 4 dies, ahir tindrem les àrees temàtiques, que són mercat medieval, el soc àrab i el porrat valencià, i d'altra banda també tindrem els expositors d'innovació, tecnologia, esport, medi ambient i llar. Després, el segon cap de setmana serà del 5 de novembre, divendres de vesprada, fins al dia 7, diumenge, i ahir els sectors que vindran seran l'alimentació, maquinària agrícola, industrial, automoció i els que anomenem de gran format. A banda d'aquests 2 caps de setmana en aquests sectors diferents, sí que és cert que hi haurà algunes activitats que es mantindran els 2 caps de setmana, com per exemple les atraccions mecàniques, que les tenim ací al recinte veí, les exposicions habituals de fira que estaran al Palau i als llocs habituals, com tots els actes que sabeu que estan lligats a la fira, l'AOB Fòrum, el certamen coral, seran com de forma habitual i estan també englobats ahir dins de les activitats de fira. No tindrem una fira d'oci nocturn, s'han eliminat el Fira Festa, el de sol a sol. S'intenta evitar en aquest aspecte aquest oci nocturn que sí que pot arribar a tindre més conseqüències o més problemes, i tots els espectacles que es feien al carrer, espectacles itinerants o en determinats punts de la població que sí que n'hi havia espectacles, en aquesta ocasió es faran dins d'espais que puguen controlar l'aforament per a que la gent pugui estar sentat en una cadira i controlar aquest aforo. Sí que n'hi haurà food trucks i alguns punts d'alimentació, però en una normativa molt concreta, sempre assimilant-la a les llicències de l'hostaleria que tinguem en el moment, i, per exemple, aquesta hostaleria de carrer tindran que fer el consum assentats en taules, un màxim de 10 taules, o sigui, hi ha una sèrie de restriccions i de normativa que caldrà complir per poder dur avant l'event.